We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. El tema és l'embolicat per les escoles, no? El pla d'organització de l'Institut del meu fill, ens han enviat el pla d'organització i han posat tot el que han rebut, no? Els documents del departament, no? Que han rebut en les dates en les que les han rebut, o sigui, de juny, de juliol, de l'agost, de primer de setembre, perquè jo crec que, clar, així està molt clar per als pares que no han tingut prou temps de preparar, que tot s'està improvisat. Clar, el tema és que jo penso, en aquests protocols i tota aquesta normativa han dit, no?, que els grups, o sigui, que cada classe és com un grup de convivència, però això és buscar la trampa a la pròpia norma que han redactat, al decret del 21-20, no? 21-20, que és no podem fer reunions ni tan siquiera a casa nostra de més de 10, sí, perquè les famílies no són prou grups de convivència, però les escoles, les classes, o sigui, de 20, de 25, de 27, de 30, sí són grups de convivència. Això és la trampa de la norma. Clar, però per això ara estan dient que les classes han de portar mascareta, no? Perquè tenen por de que si llavors els nens canvien, no?, de classe i se'n van. Per exemple, en un institut van arribar a comentar, crec que hi ha coses molt bèsties, eh? En un institut els deien, sobretot, heu de recomanar, això els deien els docents, heu de recomanar que després de classe no vagin enlloc, que no es trobin entre ells, perquè els volem tal com ens els vam trobar el primer dia, no? Perquè, clar, si es tornen a barrejar sortint de classe, llavors el que fem nosaltres no val per res. Llavors s'està intentant contenir una cosa que és incontenible. Però que és impossible. La meva filla petita em deia, mare, si no puc abraçar a les meves amigues a l'escola, les puc abraçar a fora de l'escola? I plorava, deia, jo vull anar a l'escola, però no vull anar a l'escola sense poder tocar a les meves amigues, sense fer, després de, i em deia, mare, que és que porto 6 mesos, no? I deia, és que vull abraçar no només a les meves amigues, vull que tota la classe estigui, que ningú hagi marxat, perquè vull abraçar a tothom. O sigui, que després de 6 mesos ja no és els referents, sinó aquesta necessitat, no? Però jo crec que hem de fer un pensament, que n'hi ha una cosa que és, hem de demandar al Departament de Salut i d'Educació de la Generalitat, perquè no podem trobar la trampa a la llei que han redactat ells. S'està preparant un document d'unes 15 pàgines superjustificat de per què no, què és, bueno, quines són el que ens empara a nosaltres, no? Que és la pàtria potestat, sobretot. I llavors el que es va decidir era que aquest document el presentaríem com una querella col·lectiva. Sí, és que sí, és l'única via. És l'única via. Ens ajuntem tots i anem per una via judicial. Hi ha una plataforma de la infància que ha muntat la Pilar Bardanes, que presentaran una querella també a tot l'estat, comunitats, per cada comunitat també, per el tema de com s'ha organitzat. S'ho ha estudiat el tema i ha vist una mica en què ens podem emparar i diu que sí, que per molt que ara treguin un decret, perquè clar, tot està també per veure, que deien que aquesta setmana aprovarien via decret els protocols perquè fossin llei. Sí. Vale? Llavors està ara tot pendent de si això ho publiquen en el BOE, semblava que ho publicarien en el BOE o no, però clar, com que encara estan sortint normes diferents cada dia, hem de veure si s'atreveixen a fer això o no, perquè també, clar, si s'atreveixen a publicar-ho via BOE, ell deia que tenien més armes, perquè seria, no? Jo vaig entendre com anticonstitucional, clar, no? Perquè llavors estem lluitant contra una llei que ja està aprovada. No, no, però aquesta llei no pot ser anticonstitucional ni pot anar en contra dels drets de la infantesa o dels objectius de desenvolupament de Nacions Unides, o sigui, hem de pensar que estem a un marc, no? Que estem a dintre de la Unió Europea, no? I que n'hi ha unes lleis a sobre d'altres, perquè hem signat convenis, hem signat tratats, hem signat protocols d'actuacions conjuntes, no?